La Torre Valentina es va construir al segle XVI i estava dissenyada com una torre de guaita contra els atacs dels pirates sarraïns i normands que per aquelles èpoques assolaven la Mediterrània. Però els corsaris no han estat els únics que han assetjat la torre i la platja que porta el seu nom. També ho han fet les inundacions i els temporals que la natura ha enviat al llarg dels temps. En aquest documental ens centrarem en els darrers 125 anys. La torre formava part d'una xarxa de defensa constituïda per 2 torres a la costa i 5 més a l'interior. Quan una d'elles albirava el perill, encenia una foguera a la part més alta i l'acció era seguida per les altres, i s'avisava així a la guarnició del castell de Calonge. No ens oblidem que el 1543 el famós pirata Barbarossa va desembarcar a l'abadia i va saquejar Palamós. El primer propietari modern de la torre va ser Domènec de Miguel, baró del Mare. Al segle XVIII es va edificar una masia adossada anomenada Can Cama de Racó. A principis del segle XIX va ser comprada per Josep Oclanova de Cabanyes i la seva família la va conservar fins als anys 60 del segle passat. I als anys 20, a part de casa de pagès, era també una fonda. Però hi ha un altre setge, potser més destructiu, que ha ferit la torre especialment a la darrera centúria: el desmesurat afany constructiu de l'home. I arribaren els anys 50. Atès que començava la febre del turisme massiu a la Costa Brava, es va edificar un hotel al seu costat, que va anar patint diverses ampliacions, fins que als 70 fou enderrocat i s'hi van construir els apartaments Eden Platja, que van acabar d'asfixiar la torre, que finalment es rendí davant el setge de maó i ciment i quedà envoltada. Per sempre? La meva infantesa està estretament lligada a aquest paratge, pel fet que durant molts anys estiuejàvem a Calonge i les nostres platges habituals eren la de Torre Valentina i la del Racó dels Homes. El repte, amb el meu germà petit, era arribar nedant fins a Rocagrossa, agafar uns quants musclos i tornar. La platja, que té uns 600 metres, i el seu entorn, han sofert diverses inundacions, especialment degudes al desbordament del llit de la riera de Calonge, on des de 1999 s'erigeix un pont modern en la seva desembocadura. La riera es nodreix de 3 rieres més que baixen des del massís de les Gavarres. Els anys més importants per la seva intensitat van ser els que apareixen en pantalla. La platja i la torre s'han vist assetjades no només per l'aigua dolça, sinó per la salada també. Hem tingut temporals forts, especialment de llevant, als anys que apareixen a les imatges. Els estralls de les tempestes no sols afecten el que veiem en superfície, sinó també la fauna i la flora dels fons arenosos i de la costa rocosa de la platja. Em recordo especialment de 2 temporals, perquè ja vivia a la Costa Brava des de feia uns anys. El Glòria i el Nelson, del març del 2024, que és el que finalment em va animar a fer aquesta petita obra en homenatge a Torre Valentina. Nelson ha costat al municipi a prop d'1 milió d'euros i ha estat tan destructiu perquè els seus efectes es van unir als d'una garbinada prèvia, la borrasca Mònica.
Els efectes del temporal sobre la costa i les seves infraestructures són evidents veient les imatges a peu de platja i des del meu dron. El més trist de tot és que això potser s'hauria evitat si l'antic projecte de protecció de les platges de la badia s'hagués dut a terme, construint els dos tipus d'espigons projectats, els que corrien paral·lels a la costa, com els 3 ja existents de la platja de Sant Antoni, instal·lats el 1987 per substituir els perpendiculars, així com el submarí. La torre és de planta cilíndrica, construïda en pedra trencada del país d'1 metre de gruix. Està composta de 3 pisos, separats per voltes de pedra i un terrat. La seva alçada total és de 17 metres i mig i té un diàmetre de 5,60. Té diverses espitlleres per armes de foc i algunes finestres més modernes. Els diferents pisos i el terrat es comuniquen mitjançant trapes, i aquestes amb escales de fusta fàcilment desmuntables en cas de perill. És trist veure com un monument declarat com a bé cultural d'interès nacional emergeix entre un restaurant, un pàrquing subterrani i uns apartaments monstruosos. Els qui van permetre aquesta mena d'atropellament tenen noms i cognoms. Espero que en algun moment es van penedir en veure el resultat final. Del poc bo que li ha passat en la seva història de Setges és que fa pocs anys va ser restaurada tant al seu interior com a l'exterior. Però també el foc ha tingut el seu protagonisme als voltants de la torre. El 16 d'octubre de 1976 es va incendiar el germà gran dels apartaments d'Eden Platja, l'Eden Mar. Un altre nyap destrossa paisatges que mai s'hauria d'haver construït. Un incendi en una de les seves 16 plantes, ajudat de la marinada, va convertir els apartaments en el nostre particular colós en flames. Paradoxes del destí. La platja de Torre Valentina esdevé la primera platja de Catalunya guardonada amb el segell Green Beach el 2019. El poble de Calonge i Sant Antoni ha estat una de les 12 destinacions d'arreu d'Europa on s'ha experimentat l'acció Green Beach, un model basat en la sostenibilitat turística de les platges, mitjançant diverses instal·lacions que fomenten les energies renovables i l'accessibilitat per a tothom, i que ha estat desenvolupat per l'Institut de Recerca de Turisme de la Universitat de Girona. Per no haver executat en el seu moment les obres projectades per al Ministeri de Transició Ecològica, ara s'ha hagut de traslladar 500.000 de metres cúbics de sorra des de la part central de la badia i dur a terme unes obres que han durat diverses setmanes i que han costat diversos centenars de milers d'euros que es podrien haver estalviat. Valentina. Continua vigilant l'horitzó a la recerca de perills, però no descuidis la teva esquena.